la faixa està de rebaixa, no se'ls veu gaire optimistes. Aquells fabricants de faixes, altrament dits, feixistes. Vinga, vámonos! Ara ve la segunda parte. Continuant la reunió, es llegeix una octavilla que en contra de la cotilla ha llançat l'oposició, on hi ha escrit companys la faixa ens oprimeix i ens domina. Cal cremar totes les faixes i els feixistes de propina. Venga todos! A la faixa! No busquem la solució. Sabeu que gaire optimistes, ara companys dels maçons i dels jovents, mai serà feixista.